Doncs som aquí per escoltar el concert de presentació de la coral Òmnium Sant Martí en unes dates tan assenyalades com les festes nadalenques. Aquesta coral ha estat fruit d'una iniciativa d'Òmnium Sant Martí per tal de disposar d'una activitat estable que ens permetrà fer-nos presents principalment als diferents barris del districte, fomentant la música, la llengua i la cultura del país. Ens agradaria que aquesta coral fos un reflex de la diversitat del nostre districte, que fos inclusiva, acollint persones que mitjançant el cant i la música accedissin, acompanyats per aquest ampli i excel·lent grup de cantaires, a la nostra cultura i societat. La coral compta amb una 70ena de cantaires sota la direcció de Miquel Àngel Àries Soler.
que sí.